passat al Mium Cultural, a la secció de Martorell, un acte que, com veieu, ens porta tres personatges d'altíssim nivell, tres persones amb qui conversarem aquest vespre i amb qui farem un seguit de preguntes per aprofundir una mica en tot el que estem vivint en aquest moment tan transcendent pel país. Jaume Alonso Cuevillas, advocat de Carles Puigdemont, Lluís Puig i Clara Ponsatí, Gonzalo Boye, advocat també de l'equip internacional de Puigdemont, de Toni Comín i Meritxell Serret, i Andreu Vandeneinde, advocat d'Oriol Junqueras i Raül Romeva, i coordinador de les defenses d'Esquerra Republicana. A tots tres, moltes gràcies, benvinguts a Martorell, i abans d'entrar pròpiament en matèria, de fer doncs, totes aquestes preguntes que sovint ens fem, volem donar la paraula al director del Gabinet Jurídic de la Generalitat de Catalunya, el senyor Francesc Esteve, sense el qual tampoc hauria estat possible fer aquesta trobada i que ens farà una aproximació a cadascú d'aquests tres convidats. Senyor Esteve. Bon vespre a tothom, moltes gràcies per venir, moltes gràcies sobretot a vosaltres tres. Sé que per ells tres són moments molt complicats, tenen una feinada de por, han de contestar uns escrits d'acusació molt extensos, tenen a sobre les seves taules unes causes amb 60 i 70 mil folis per revisar, i per tant el fet de que avui hagin volgut venir a Martorell doncs és molt d'agrair. De fet, hi ha una cosa que volia explicar, que és quan els vaig proposar de venir a Martorell els tres per separat, per organitzar l'acte, els tres van trigar 30 segons a dir-me que sí, la qual cosa també s'agraeix. D'aquí una estona passaré a presentar-los, però abans m'agradaria comentar tres o quatre coses que, bueno, mentre preparava la presentació m'han vingut al cap. Hem de tenir en compte que això que està passant a Catalunya, a nivell polític, a nivell jurídic, és molt gros això que està passant, no? En el sentit que no havia passat mai, moltes de les coses que passen eren inimaginables, no es podien preveure, sobretot a nivell judicial. És a dir, fa un any o 15 mesos ens fèiem una pregunta, ens fèiem moltes preguntes, com per exemple, us imagineu que el dia 1 d'octubre tenim una foto de la policia retirant les urnes? Dèiem, no, no pot ser, és impossible, no? No només vam tenir la foto, sinó que a més vam tenir una actuació policial que tothom va poder veure. No? Després dèiem, us imagineu que posen a la presó el Cuixart i el Sánchez pel 20 de setembre? No, home, no, on vas? És impossible. Doncs fa més d'un any que són a la presó. Us imagineu que acusen els membres del govern i de la mesa del Parlament, els acusen de rebel·lió? No, home, no, què dius? On vas? Això és impossible. Doncs estan acusats de rebel·lió. Us imagineu que no els deixen sortir de la presó per prendre possessió com a diputats? No, home, no. Com vols que passi això si fins i tot van deixar sortir un etarra condemnat per delictes de sang per prendre possessió com a diputat del Parlament Basc? Doncs aquí ha passat i no els han deixat prendre possessió. T'imagines que no deixen investir president el Jordi Sánchez? No, home, com pot ser? Això és una vulneració de drets fonamentals. No pot ser, doncs ha passat. T'imagines que a mitja investidura del Jordi Turull el torna a tancar la presó? No, home, no, impossible, doncs ha tornat a passar. Només aquests exemples, perquè veieu que a nivell polític és molt complicat, però a nivell judicial la defensa de tot això, molt voluminós, molt gran, com he dit abans, és molt complicat. Per això és d'agrair que hi hagi professionals que estiguin dedicats amb cos i ànima i gairebé exclusivament doncs, a defensar aquesta causa, que no només és la causa dels presos i de les persones que estan encausades, sinó que jo crec que és la causa del país i de la defensa d'uns drets fonamentals. Com a advocats, què ens ha passat també? Crec que parlo una mica pels quatre. Doncs durant aquest últim any ens hem arribat a qüestionar la nostra feina. Per què? Perquè estàvem preparant escrits, defensant coses a nivell penal, a nivell constitucional, a nivell administratiu, i quan els estaves fent ja sabies que et dirien que no, malgrat pensar que tens tota la raó. No? Això com a juristes, doncs, a vegades ens hem arribat a qüestionar si la feina que fèiem doncs, tenia algun sentit o no. Jo crec que la conclusió és que en té molta, però també
ha provocat moments de dubte, això. Què més? Més coses que ens hem qüestionat, no? És a dir, si l'aplicació d'aquest dret penal, que jo crec que podríem anomenar un dret de venjança per tot el que ha passat a Catalunya, és propi d'un estat normal o no. Jo crec que la resposta us la donaré després, però clarament crec que no. Val? I molts altres exemples que us podria anar posant en aquest sentit. Fa molta gràcia que vostès siguin aquí. Els podria presentar, explicant el seu currículum, el que hem fet professionalment. Això vol dir que seria un parell d'hores per cada un, i tampoc no és el cas. I llavors he pensat que per presentar-los, jo que he tingut la sort d'aquests últims mesos treballar molt a prop seu, doncs explicar-vos situacions personals que hem viscut amb cada un d'ells i que demostren una mica tant la seva professionalitat, però el que crec més important, doncs, la seva talla humana i la seva personalitat humana. Començaré per l'Andreu. Amb l'Andreu fa temps que ens coneixem i amb l'Andreu em vull referir al que va passar el 20 de setembre l'any passat. Sabeu que el 20 de setembre és el dia que un jutjat de Barcelona ordena 41 registres a seus de la Generalitat, alguna empresa, i 14 detencions. Evidentment, això ningú s'ho esperava i a nivell jurídic no hi havia cap preparació per atendre tot aquest enrenou. Jo me'n recordo que durant tot el dia, que els telèfons no paraven, ara han entrat a Governació, ara han entrat a Economia, ara han entrat a l'OC, ara han detingut a fulano, la preocupació de l'Andreu bàsicament era que tots aquests detinguts poguessin tenir l'assistència d'advocat. Era complicat perquè hi havia molta gent, però la seva preocupació, ell evidentment estava amb el Josep Maria Jové, que també l'havien detingut, però me'n recordo que la seva preocupació durant tot el dia va ser aquesta. Per tant, amb això què vull dir, no? Que evidentment és un gran advocat, un gran jurista, però la seva preocupació aquell dia era que ningú callés a desistir, que en aquells moments que passava individualment, doncs, els detinguts, doncs, tothom pogués tenir l'escalf i l'assessorament d'un advocat, i crec que ens va aconseguir. He de dir que a última hora de la nit del dia 20 ens vam trobar casualment a la Ciutat de la Justícia i vam comentar, no sabíem què passaria l'endemà, però bueno, finalment l'endemà no va passar res. Això per una banda. La seva preocupació perquè tothom estigués assessorat en aquells moments complicats. L'altre moment amb l'Andreu és el dia 1 d'octubre. El dia 1 d'octubre al matí, doncs, veient les càrregues policials, l'actuació de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil, ens convoquen a una reunió al migdia al Palau de la Generalitat amb uns quants advocats i anem cap allà, entre els quals hi havia l'Andreu, crec que el Jaume també hi era, i anem cap al Palau. Estem allà al Palau, què passa? L'Andreu no ve, que és estrany. L'Andreu no ve. Potser s'enfada si explico això, però m'és igual. Total, al cap d'una estona, què li deu passar a l'Andreu? Apareix l'Andreu, mig coix, no? Allà a la sala gòtica del Palau, i ja arriba. Què t'ha passat, Andreu? Diu, bueno, és que estava al col·legi, defensant el col·legi, ha vingut la Guàrdia Civil, jo m'he identificat i dic, perdoni, sóc advocat, em pot ensenyar l'ordre judicial que té per entrar? I la resposta va ser cops de porra a les cames. Explico això, bueno, perquè veieu que a part d'advocat, també a l'1 d'octubre, va fer el que s'havia de fer, però a més d'aquella reunió va sortir una altra cosa, no? És a dir, l'actuació policial de l'1 d'octubre, tan bèstia que ningú s'esperava, vam pensar que a nivell jurídic també havia de tenir una resposta. D'aquella reunió, sobretot gràcies a la seva empenta i la seva dèria per defensar o per impedir que ens trepitgessin els drets fonamentals, ell va insistir molt que aquella mateixa tarda havíem de fer alguna cosa. Llavors el que vam fer va ser presentar una denúncia al jutjat de Guàrdia de Barcelona contra l'actuació policial, sense, la veritat, pensar que tingués gaire recorregut. Doncs la sort que vam tenir és que va anar a parar un jutjat que s'ho va agafar seriosament. A partir d'aquell jutjat s'han obert 32 procediments més contra l'actuació de la Guàrdia Civil i a hores d'ara hi ha més de 20 policies nacionals i guàrdies civils investigats, doncs, gràcies a aquella reunió i que l'Andreu va insistir molt de que es fes allò. Per tant, una altra cosa, doncs, que volia destacar l'Andreu, que l'Andreu és lluitar, malgrat que les coses estiguin molt fotudes, com estaven aquell dia d'octubre, que ens havien atonyinat,
doncs ell va insistir molt de que no ens podíem quedar de braços creuats i que a nivell institucional, doncs s'havia de fer alguna acció com així es va fer. Val? Bàsicament, també he de dir una altra cosa, l'Andreu és especialista en ciberatacs, és un boig de les noves tecnologies, i també recordo durant tot el mes de setembre i octubre de l'any passat el seu patiment quan arribava un requeriment del jutjat o de la Guàrdia Civil ordenant clausurar una pàgina web o un domini i tot això. Ell no entenia com podíem ordenar allò, no? Bueno, és una cosa que també em va sobtar d'aquells moments. Per tant, això, bueno, que es volia explicar aquests dos moments a l'Andreu que reflexen això, que és un gran professional, però a més, personalment, doncs la seva talla humana doncs és molt alta. Del Jaume, no? El Jaume Alonso Cuevillas és catedràtic de Dret Processal. Va ser professor meu a la Facultat de Dret, d'algú altre que he vist per aquí també, del senyor alcalde. Sí. I ell sempre explica una cosa, que porta 30 anys explicant als alumnes doncs, el dret processal, les garanties que ha de tenir un procés judicial pels encausats, el paper dels jutges, el paper de l'acusació, el paper de la fiscalia, i això que està passant ara, evidentment no ho he explicat mai perquè no s'hi havia trobat mai i ni es pensava que arribaria un dia que havia d'explicar als seus alumnes que tot això que està passant ara no està cap manual, no està cap llei. I això és una cosa que em fa gràcia perquè és així, jo el recordo de professor insistint molt en el tema de les garanties dels procediments judicials. Garanties que ara en tots aquests processos, evidentment, han saltat pels aires. Del Jaume també volia dir una altra cosa. Dos dies abans de l'1 d'octubre, el Jaume va ser pare. Va tenir una nena. Així amb conya li deien, escolta, li podries posar Victòria o li podries posar Esperança. Crec que no ens va fer cas més per la seva dona que per ell. La seva dona no el va deixar. Però 48 hores abans de l'1 d'octubre estava a l'hospital. I, clar, les actuacions judicials no paraven, no? Arribaven contínuament requeriments, s'havien de presentar recursos, al·legacions per defensar l'1 d'octubre, per anar contra les mesures cautelars que impedien obrir els col·legis, el tancament de les pàgines web. Doncs aquí on el veieu, el Jaume Alonso, catedràtic de Dret Processal, des de l'hospital estant, feia recursos i al·legacions que ens enviava perquè les presentessin. Bueno, també diu molt de la seva professionalitat i de la seva implicació en tot aquest assumpte. I del Jaume també tinc una altra imatge, que és quan el dia 2 de novembre crec que el Jaume i l'Andreu acompanyen els membres del govern a prestar declaració davant la jutgessa Lamela a l'Audiència Nacional, que és el primer moment que se'ls queden a tots i hi ha un ordre d'entrada en presó de tots. Me'n recordo que al tornar a Barcelona el vaig a veure i el Jaume Alonso Cuevillas estava desencaixat. És a dir, personalment i emocionalment, la imatge de gent propera, de gent que té apreci i estima, gent noble, honesta i valenta, doncs entrant a la presó sent innocents, el va afectar personalment. La qual cosa no vol dir que el dia següent ja ens va convocar per començar a treballar per presentar els recursos contra les ordres de presó. Una cosa no treu l'altra, no? Però és veritat que s'ha de dir que són humans i que hi ha una afectació personal perquè han vist gent estimada i apreciada doncs patir molt de la vora, no només els presos sinó els familiars. Per tant, el Jaume. I el Gonzalo. Gonzalo és l'últim que vaig conèixer. Potser havíem parlat algun cop per telèfon, però no havíem coincidit mai i un dia del mes de març ens convoquen a una reunió al Parlament per analitzar una mica la situació judicial com estava. Entrem, gràcies. Entrem a la reunió del Parlament, bueno, me'l va presentar. Era una reunió, crec que era el 26 de març, més o menys. El 26 de març, que vol dir que feia 3 dies que el jutge Llarena havia tornat a fer entrar a la presó el Raül Romeva, la Dolors Bassa, la Carme Forcadell i el Josep Rull i el Jordi Turull. Feia 3 dies.
I a més feia dos dies que havien detingut el president Puigdemont i estava a la presó de Neumünster. Per tant, aquella, allò més que una reunió semblava un funeral, perquè, bueno, escolta, jo crec que estem una mica tocats, tots capcots, no? Bé, no sabíem què fer perquè la situació era evidentment molt, molt complexa. Tothom un plegat, bueno, va agafar la paraula Gonzalo i diu, però què són aquestes cares? Però si això està guanyat, vam dir, clar, què diu, no? I sí, escolta, va explicar que ell estava convençut que Alemanya no acceptaria l'euroordre per retornar el president Puigdemont, que les euroordres de Bèlgica també serien rebutjades per part del jutjat belga i que, per tant, no hi havia motius per tant pessimisme i el que havíem de fer és continuar lluitant i que estava convençut que així seria, no? Per tant, el Gonzalo, evidentment, bon professional treballador, però té aquest punt d'optimisme, que a més sap transmetre molt bé a les xarxes i a totes les entrevistes, que en moments complexos que hem viscut aquests últims mesos, doncs, ha anat molt bé per aixecar una mica la moral de la tropa. També he de dir que a vegades em diu molts tacos, eh? I quan li dius alguna cosa que no li agrada, diu no me toques las pelotas, eh? Però bueno, aquest punt d'optimisme, per posar un exemple, me'n recordo que em va sobtar molt amb una visita que vaig fer a les persones que estan empresonades quan estaven a Madrid, a Soto, a Estremera i al Calameco. Me'n recordo que em sembla que era el Quim Forn i el Jordi Turull, em deia, escolta, està molt bé que ens vinguis a veure i t'ho agraïm molt, diu, però digue-li al Gonzalo Boye que vingui cada 15 dies a veure'ns. Però per què? Perquè no representa cap pres, no? Deia, no, perquè quan ve aquí el tio ens parla i ens com una injecció d'adrenalina que ens dura 15 dies. Doncs digue-li que ens vingui a veure cada 15 dies. I sí, li vaig dir, em consta que ho fa i... Per tant, i acabo. Acabo com he començat una mica, eh? Donar-lo les gràcies per ser aquí, donar-lo les gràcies perquè estic segur que amb la seva feina el que fan és deixar el món una mica millor de com l'han trobat i també perquè estic segur que amb la seva feina el que fan és contribuir a que la futura República Catalana sigui realment un estat social, democràtic i de dret, on no s'apliqui el dret per venjança, on no es persegueixi la dissidència i on totes les idees hi tinguin cabuda. Per tant, un cop més, moltes gràcies. Ara, perfecte, doncs com us deia, els faré preguntes, que és el que una mica em toca fer. M'agradaria començar amb l'Andreu, perquè divendres vam conèixer els escrits d'acusació de la Fiscalia i dels advocats que representen el govern espanyol amb peticions molt dures pels tots els processats per l'1 d'octubre, i el mateix divendres tu feies una piulada demanant a la premsa, demanant als mitjans de comunicació que et féssim arribar els escrits d'acusació de la Fiscalia. No? Em pregunto com s'explica que els advocats, la defensa de tots els processats, sigueu els últims en tenir coneixement d'una informació tan important i si això es situa de com ha anat tota la instrucció d'aquest procés. Sí. Gràcies a tothom per venir. La veritat és que no sé si, potser els companys també ho diran, no sé si ens sorprèn o no ens sorprèn. És una dada constant des del primer moment. És a dir, nosaltres no hem rebut mai res transcendental de la causa abans que la premsa. Això, clar, el problema és que això té moltes derivades, no? Perquè en realitat és el símptoma de que estem en una batalla pel relat, no pel relat públic. I la Fiscalia hi juga, com hi juguem nosaltres. El que passa és que nosaltres defensem interessos privats, nosaltres podem fer relatat el que vulguem, estem defensant uns interessos, una causa, i ells, els que suposadament són neutrals i són transparents i independents, estan jugant inclús molt més brut que nosaltres. Si és que nosaltres tenim dret a jugar brut o no. O sigui com sigui,
el que va passar, i vaig explicar l'anècdota concreta, és que van citar la premsa a les 11 al Tribunal Suprem per informar-los de l'acusació. I una companya, que està a Madrid, va anar i va dir, bueno, i nosaltres quan tindrem aquests escrits? I els van dir, els tindreu d'aquí 3 dies, el dilluns. I va ser, per la piulada i per les 14.000 piulades, que el funcionari del Tribunal Suprem només va tardar 10 hores més en donar-nos a nosaltres l'escrit d'acusació. Però això el que demostra és com la justícia ha canviat i com els mitjans, la premsa, la pressió, el relat, no, afecten molt en aquestes causes. No? Els escrits d'acusació són molt durs. La Fiscalia demana 25 anys de presó per Oriol Junqueras, per rebel·lió, per malversació, banda d'inhabilitació, 16 pels consellers cessats pel 155, 17 per l'expresidenta del Parlament i per Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. S'esperava unes peticions tan dures com aquestes? Sí, sí que ens ho esperàvem, perquè l'agressivitat no ha baixat mai en el procediment, però després perquè en la seva estratègia tenen pocs incentius per aplicar la llei. És a dir, si ells apliquessin la llei, no podrien generar molts dels efectes que aquesta causa ha produït, des d'un punt de vista estratègic, que són suspensió de funcions de representants polítics, no? La por, la repressió. I després, perquè ells han volgut mantenir una cosa que sempre estic... D'aquí al judici intentaré repetir-la moltes vegades, perquè és el que la gent pot ajudar una miqueta a canviar. Ells han generat un marc mental que és una línia contínua que va des de l'absolució dels 0 anys fins als 25. I això és una tàctica perquè, per exemple, la meitat, els 12 anys, ja ens semblin com res. No? Aleshores, nosaltres hem d'estirar aquesta corda i que aquest marc mental de 25 anys no cali a l'opinió pública ni a ningú, perquè si no estem venuts pel simple fet de que ens demanen molta pena. I demanar molta pena ho fan per una qüestió molt bàsica, perquè en el dret penal de l'enemic, del que vol neutralitzar, al contrari, el qui creu perillós, no? La desproporció de les penes és un element tàctic molt, molt interessant. No? Desmoralitza i ens situa en aquest judici, que no sé com ho veuran els companys, no? Però és un judici en què sembla que ja és impossible l'absolució. No? Per tant, no tenen cap incentiu en deixar de ser cruels. Parlàvem del relat, comentaves el relat, en les acusacions, els advocats del govern espanyol que al final acusen no de rebel·lió però sí de sedició, després d'un relat també, no?, per part d'alguns partits polítics, PP, Ciutadans, acusant el govern de Pedro Sánchez de cedir davant dels colpistes i per tant negociar, etcètera, etcètera. Però inicialment l'advocacia de l'Estat el que fa és diguéssim, ficar-se en el procés per un tema de malversació de fons públics. Per tant, quan finalment demana també per sedició, vol dir que al final està ampliant l'acusació i no rebaixant-la. És a dir, que el relat aquest de sessió del govern espanyol davant no s'imposa d'alguna manera. Sí, jo ho explicaria més com que són moviments totalment irrellevants, en definitiva. És a dir, l'advocacia de l'Estat entra per malversació, té el dret a acusar pel que vulgui, i el primer cop que formalitza una acusació efectivament puja i va a sedició. Però en realitat a nosaltres ens importa ben poc el que facin. No ens genera cap canvi significatiu, els nostres clients segueixen a la presó, no hi ha hagut cap canvi, no hi ha hagut cap negociació, perquè seria bastant absurd que s'hagués negociat això que no té cap significació jurídica, i per tant jo crec que és jugar a la política. No sé, suposo que Pedro Sánchez necessita captar el seu mercat, i en el seu mercat aquest moviment li deu haver sortit rendible, però efectes del nostre procediment és totalment irrellevant. El jutge Llarena, que també és conegut per tots, ha estat l'encarregat de practicar diligències, determinar
mesures cautelars, entre les quals la presó, aquesta presó provisional. 5 dels 9 presos polítics tenen fills petits, fills menors d'edat, s'estabilen, per tant, drets dels infants amb aquesta presó provisional, però més enllà dels perjudicis personals que suposa per tots ells a nivell familiar, a nivell de relació amb els fills, etc., es tracta d'una mesura absolutament desproporcionada, entenc. Hi ha alguna possibilitat encara que això canviï abans que comenci el judici, o és impensable que hi hagi un canvi en aquest sentit? Nosaltres, a través del dret, no canviarem res, perquè aquest procediment no és jurídic, és polític. Per tant, la política, evidentment, influirà sempre. Jo a vegades el que dic és que nosaltres som com l'excusa, els advocats, com a mínim els que estem treballant, com dic, sempre a intern, ¿vale? Perquè hi ha els que treballen en jurisdiccions que no sé, ja ens explicarà el Gonzalo, però són jurisdiccions que pel que sembla funcionen una mica millor, no? Els que treballem aquí no ens donaran la raó. Ens la donaran quan convingui, no quan ho digui la llei. Hi ha milions de raons per les quals aquesta gent hauria d'estar en llibertat. Jurídiques, de dret internacional, alternatives a la presó, recomanades pel Consell d'Europa. Podríem posar-los a res domiciliari, la pulsera, hi ha gent que té fills petits, hi ha gent que té gent que potser es morirà, pares que es moriran. Són gent que ha demostrat que van. És a dir, la llei, la raó els va donar des del primer dia. I el propi Llarena, perquè Llarena, en la primera resolució que deixa en llibertat, per exemple, Raül Romeva, tot i que hauria d'haver deixat la llibertat de tothom, li mantenia una imputació per rebel·lió. El va deixar en llibertat amb una imputació per rebel·lió. I ara que l'acusen per rebel·lió pel mateix, està a presó perquè el va retornar. Aleshores, el dret no hi té res a veure. Per tant, la política, bueno, potser la política hi podreu fer aquí, però nosaltres estarem amatents a activar les accions en el procediment si és que veiem que l'escenari polític canvia, però si no, difícil. El relat que la Fiscalia ha fet dels fets és gairebé el mateix que fa el jutge Llarena. Estem davant d'un guió preescrit ja? És a dir... Ah, sí, clar, això és una novel·la que es va escriure, potser es va començar a escriure el 2015. Fa de mal dir els noms de les persones que nosaltres sabem que estan darrere aquesta estratègia. Fiscals, sobretot. Però fa molts anys que algú està pensant com aturar l'independentisme català. I aleshores, quan comencen els procediments, ens presenta a nosaltres a l'Audiència Nacional una querella que tenia 117 pàgines i cap prova. A vegades les querelles porten documents darrere per provar. No, que no portava res, perquè no feia falta. Allò era el prejudici o la sentència, podríem dir d'una altra forma, però traslladada en el moment inicial. Per això jo sempre dic que nosaltres els hem d'impedir, els hem de forçar a arribar a un punt en què no puguin dictar aquesta sentència que ja tenen pensada des de fa un any. Però efectivament el relat està totalment pensat, prefabricat, es copien frases uns dels altres i idees que després la instrucció maquilla com a fruit d'una investigació, però no hem tingut pròpiament instrucció. Tot és un prejudici, minut 1 fins a dia d'avui. Per tant, tot es basa en què? En atestats de la Guàrdia Civil? És a dir, hi ha algun sostent, no?, per mantenir aquest relat? És que perquè el sostent... Perquè un judici que s'hauran de demostrar. S'hauran de demostrar... Sí, però sobretot el que hi ha són presumpcions. És a dir, ells creuen... El primer auto que va fer Llarena, que va ser el de la mesa del Parlament, ell va establir una tesis política molt interessant. Llarena deia, en la primera resolució del procediment, deia: la independència només es pot aconseguir de dues formes. Modificant la Constitució, pels canals de la Constitució, o per la guerra. Posa això en una resolució. Aleshores, això és el que els inspira. Per tant, és la tesi seva. A partir d'aquí, la Guàrdia Civil porta acord, però els és igual, perquè ells a nosaltres ens veuen com una amenaça que l'han d'encabir en el codi penal. Aleshores, no hi ha violència. Que si els avions de paper, que els patrols aquells, que sembla ja que
el Nissan Patrol aquell del 20 de setembre, no sé, no era un Lamborghini, però és que ni que fos un Lamborghini. És que han convertit una rebel·lió que està pensada per un aixecament armat, vale? Pues han fet encabir allà doncs, el seu relat fantasiós. Aleshores, bueno, jo us diria que bueno, sí, la Guàrdia Civil va proporcionar moltes coses, però és el relleno del prejudici. Parlant també del relat, s'ha parlat molt també de l'indult, s'ha posat damunt la taula el tema de l'indult, això també forma part d'una estratègia per, i si es podia entendre que hi ha algú al govern espanyol que li interessa parlar d'indult perquè seria com una, acabaria sent una solució intermitja, o és a dir, acabar, se sentencia, però estarem disposats a indultar-los perquè contempleu això. Sí, forma part d'un escenari de negociació generalitzada política en la qual l'oferiment d'un hipotètic indult, que ningú pot saber què passarà, es podria instrumentalitzar com una forma de generar encara més hostatges en la política catalana. El que passa és que això no té cap sentit, ni es poden pactar els indults, ni es pactaran, ni ningú els vol pactar, ni se n'ha parlat, ni se'n parlarà. A partir d'aquí, Twitter, les notícies, un dia surt Iceta i diu això, i l'altre... Bueno, doncs fa política. Fa política, i política és parlar molt i generar-te situacions en les que tinguis més poder per negociar govern. Però des del punt de vista jurídic, ningú ens estem plantejant això, com no ens plantegem pactes ni conformitats, i és per això que mai he anat a parlar amb cap fiscal del Tribunal Suprem ni penso anar-hi. Molt bé. Les persones que estan empresonades a Lledoners fa uns dies van enviar una carta, van fer arribar una carta al senyor García Albiol del Partit Popular i la líder de Ciutadans, Inés Arrimadas, demanant-los que anessin a visitar-los a la presó perquè veiessin en quines circumstàncies estaven després que ells reiteradament i públicament utilitzin l'argument que reben beneficis des que estan empresonats a Catalunya. La resposta ha estat que no hi pensen anar i no els aniran a veure. Hi ha quines diferències? M'agradaria també que ens expliquessis si realment hi ha alguna diferència, a part d'estar més a prop de les seves famílies per descomptat, el fet que estiguin empresonats a Catalunya o quan estaven a Estremera o... Bueno, no, a veure, aquí el discurs intenta traslladar a benefici el que és un dret. Però és que, a més, és una mica barroera la iniciativa aquesta de denunciar uns suposats beneficis, perquè tots els drets que tenen aquí els tenien a Estremera. L'única diferència és que els va veure molta més gent aquí perquè estan més a prop, excepte les seves famílies. Perquè els fills petits de l'Oriol Junqueras el van a veure els mateixos minuts que l'anaven a veure a Estremera. Això no ho pots canviar, no tenen ni un minut més, ni un segon més d'aquells 40 minuts al mes que poden veure el seu pare. No? Aleshores, ja a mi no se m'ocorre que més, no sé si... El sistema penitenciari català és diferent i aquí doncs, hi ha més funcionaris que Estremera, bueno, segurament, però... Tots els interns els tenen. Tots els interns tenen les mateixes condicions. Jo crec que ells el que estan intentant és qüestionar que les autoritats catalanes vagin a veure en els presos tan sovint. Però és que també els van a veure a Estremera. Vull dir que jo crec que és foc d'encenalls tot això. Jaume, ara... No ha fallat encara, eh? Sí, era un concurs que si fallava ell... I el Gonzalo d'Escombra, per si fallem tots. Si continuem així, ens estarem fins a mitjanit. Et volia preguntar, el delicte de rebel·lió inclou necessàriament violència, un alçament violent. De quina manera creus que els tribunals espanyols poden justificar l'existència d'aquest delicte de rebel·lió? Com el poden sustentar? No poden, eh? Avui, com que tots estem a segon de màster, ja podem parlar en termes tècnics. El delicte de rebel·lió exigeix un aixecament públic i violent, però un aixecament. Un aixecament que ha de ser violent, però un aixecament s'ha de concretar en un dia. Diguin vostès, jo entenc que aquest aixecament seria el 27 d'octubre, perquè si el fiscal general fins abans del 27 d'octubre la querella l'havia posada només per malversació
i anava amenaçant si aquest ple que teniu convocat el 27 d'octubre declareu la república, llavors posaré una querella per rebel·lió. Hem d'entendre que als seus ulls aquesta rebel·lió es va produir dins del Parlament el 27 d'octubre. I bueno, l'aixecament, no sé si és quan es van aixecar els diputats a aplaudir, però serien els diputats, no el govern, tampoc sabem el que van votar, el govern no tenia cap tipus de protagonisme especial en aquell ple i, per descomptat, no va haver-hi cap violència. Però quan després d'aquesta querella de 116 pàgines, que per cert em consta que estava redactada abans del 20 de setembre contra els Jordis, ja, doncs, abans de, quan aquesta querella, que des del 2015 efectivament, un fiscal que el nom no diré, però és un nom de ciutat que està entre Madrid i Barcelona, descriu aquesta querella, aquest aixecament, no el descriu un moment, va de 2012 a 2017, 5 anys, cal molta viagra per un aixecament de 5 anys. I el delicte de sedició, com el poden justificar? Amb què es basaran, no? Un aixecament tumultuari com... El delicte de sedició té dos vies. Primer, ha d'haver-hi un aixecament i també m'haurien de concretar quin és l'aixecament. El del 20 de setembre, el de l'1 d'octubre, el del 27 de l'octubre, que és tumult. Els que estem aquí són tumult. A l'1 d'octubre, bueno, potser sí que va haver-hi tumult, però... Que el problema del delicte de sedició, que és una trampa, i quan l'advocacia de l'Estat, que és un brindis al sol, és com allò, no, ara l'impuesto lo pagaran los bancos, bien, i no li cobraran a la gent que vagi a fer una nova hipoteca, estigueu tranquils. Doncs quan l'advocacia de l'Estat, que diu per sota del que diu el fiscal, per tant és absolutament irrelevant, però a sobre planteja un problema afegit a les defenses perquè es tindran que defensar de dos tipus penals. I és més fàcil, tècnicament, defensar-se d'una rebel·lió que d'una sedició, perquè la rebel·lió és un aixecament públic i violent. Aixecament públic, ja tenim clar el que és i és comú, en un cas és violent, tumultuari defineix que és tumult, però és que, a més, la definició del delicte de sedició consisteix en aquest tumult que s'aixeca públicament, aquest aixecament públic i tumultuari, ha de ser per la força, això encara podem entendre el que és, diu, o fuera de les vies legals, impedir que una autoritat compleixi o dugui a terme les seves funcions. Què és això? No? Això pot ser qualsevol cosa. D'aquí dins és una definició tan ambigua que cap absolutament qualsevol conducta. I aquest és el problema que tenim amb la sedició. Per exemple, es podria entendre que impedir un desnonament és una sedició? Doncs amb la definició del Codi Penal en mà, sí. Hi ha hagut moltes mobilitzacions durant molts anys que han impedit dur a terme llançaments i mai a ningú se li ha ocorregut acusar per sedició. Per tant, ens trobem davant d'un tipus penal que és com un xiclet al llarg que el poden aplicar com vulguin. Però, com deia l'Andreu, això no és un procés jurídic i faran el que voldran. En el cas de la malversació, perquè parlem molt de rebel·lió perquè, òbviament, i sedició, perquè comporten penes molt elevades, però en el cas de malversació, i tenint en compte que el ministre Montoro aleshores no només va dir en seu parlamentària que no havia existit malversació, sinó que hi ha informes diversos que ell fa arribar al jutge Llarena, tota aquesta documentació també la pot fer servir les defenses per demostrar que no hi va haver malversació? Sí, però és que els dona igual. La malversació aquí la basen perquè ha vingut un guàrdia civil i diu aquí hi ha una, dues, tres, quatre, cinc... 8 aigües i cada aigua val 42 euros, més o menys, en un súper. Ho diuen així, són 8 aigües, no esteu comptant, no sóc mag. 8 aigües a 42 euros, tu que eres de números, 8 per 42, 3.500 euros. I se deben haver gastat en aigües 3.500 euros, i tan amples que es queden. Unes coses que no hi ha factures, diuen se deben haver gastat, i unes altres coses que imputen factures que no tenen res a veure. L'exemple més sangrant són unes obres del CETITI, el Centre de Telecomunicacions, unes obres que tenen un cost de 900.000 euros, que hi ha un atestat de la Guàrdia Civil de la vigília, aquell dia que estava entre el naixement de la meva filla i l'1 d'octubre, la Guàrdia Civil estava entrant al CETITI i certifica que aquella planta està en obres i que, per tant, aquella planta no podia tenir cap utilitat referida o relacionada amb el referèndum. De fet, el centre de premsa es va fer en uns locals de Mediapro, allò no estava acabat, allò es va acabar després amb una partida habilitada pel govern del 155,
Doncs el cost total d'aquesta obra, 900.000 euros, diuen que era per organitzar el referèndum. Pues ara, pues viu del rei. El document que la Fiscalia General de l'Estat va enviar als mitjans de comunicació, que vam poder veure, que informava de les querelles contra els membres del govern i de la mesa del Parlament, es titulava "Mas Dura serà la caïda". És que realment sembla impossible que pugui passar, que puguin fins i tot, és a dir, enviar, ja no només que algú se li acudeixi en aquest nivell, sinó tenir tan poca sí. cura d'enviar-ho a tots els mitjans de comunicació o potser amb tota I la intenció del món. I quan donaven la roda de premsa, el tècnic del micro va fer 1, 2, 3 a la càrcel. No? Jo recordo una de les primeres reunions que teníem amb el Gonzalo a Brussel·les, amb el Christophe Marchand, el Paul Becar i tot un equip, érem 11 al final, no? Amb els clients, un munt de gent. I jo recordo, quan al principi els començàvem a explicar coses, que es miraven entre ells i pensaven, estos dos estan locos. Eh? Jo tuve esta sensació. No ens creien, ens costava convèncer els nostres propis advocats. Perquè no ens creien, perquè no els hi quadrava, perquè ells estan en la mentalitat que Espanya va fer una transició democràtica, que és un estat de dret, que és una democràcia, tot això que fa 35 anys ja, que passa el temps, que explico a la facultat, que últimament em creix el nas de Pinotxo quan explico que és un estat garantista, que és veritat, tenim unes lleis garantistes que permeten que aquesta querella de 116 pàgines te la puguin notificar un dia festiu per l'endemà. No? I quan explicàvem tot aquest conjunt d'irregularitats, els advocats belgues, és que els hi, després ja ho han entès, els hi costava creure. Són tan i tan bèsties el cúmul d'irregularitats processals, materials, de tot el que han fet, aquesta manca d'imparcialitat de tots els poders de l'Estat, que és una cosa, el Gonzalo pot explicar molt millor que jo, que Estrasburg compta molt el fet de que qualsevol autoritat de l'Estat hagi mancat a la imparcialitat necessària, contamina un procés judicial. Aquí és des del rei, que és, per cert, és l'últim paràgraf amb negreta de l'escrit d'acusació. No sé què, tot este alzamiento de 5 anys, que t'agota llegir-ho, i diu, i además, tuvo que salir el rei i lo ha pedido el rei. Pues llavors, vale, rebel·lió. El mateix dia que es van conèixer les acusacions, els escrits de la Fiscalia i de l'Advocacia, també es van conèixer les acusacions de l'Audiència Nacional contra el major Trapero i la cúpula d'Interior. Els demanen 11 anys de presó, 11 d'inhabilitació per rebel·lió, també. Però la jutgessa que va instruir el cas, la Carmen Lamela, els processava per sedició i finalment els acusen de rebel·lió. Com s'entén també aquest canvi, aquest moviment final? Preguntem algú que no sigui jurista, perquè jo no tinc... Jo ho sento, pels que veu ser alumnes meus, ho sento haver-vos ficat amb això, ho podria haver dedicat amb alguna cosa. No té cap sentit. A més, a l'auto de la jutgessa Lamela, avui magistrada ja del Tribunal Suprem, amb reconeixement a la seva brillant trajectòria, deia expressament que no va haver-hi violència. Però és que estan dient el que deia abans l'Andreu, la primera tesi de Llarena diu la independència solo la podria, un referèndum solo lo podien hacer, o pactando no con el Estado, que no se lo vamos a dar ni de coña, i ho diu ell que és l'executiu i el legislatiu i ho és tot, diu, o con violència. Y por tanto, aunque han actuado siempre pacíficamente, no es descartar... Entonces vostès no tenen personalitat i en són conscients. Vostè, senyora de la segona fila, és violenta. No se siente... Sí, no en té consciència. Ho diu en Llarena, que sí. Vostè no ho sap. Però encara que sempre hàgim actuat pacíficament i de forma cívica, no és descartable que algun dia els que manen toquin un botó i posem com gremlins amb els ulls vermells i ens tornarem violents. I vostè la que més, Ens tornarem violents, sí. Perquè diu en Llarena. I per tant, doncs, com que aquesta és la tesi, és igual que no hi ha hagut violència. Podria haver habido. Pues ala. Parlem també de l'exili. S'entesten a parlar de fugats, de totes les persones que són a l'exili, tenint en compte que no s'han acceptat euroordres, cap de les que va emetre en el seu moment el jutge Llarena. En quina condició legal ara mateix estan tots els exiliats? Poden moure per on vulguin, excepte... Inclús Albània. Inclús Albània, sí. És tot insòlit. Clar. El terme fugat podria utilitzar pel Roldán.
aquell director general de la Guàrdia Civil, que el van trobar a l'Aus. Però fugat, i la llei, quan diu la llei que és de 1882, una llei moderneta, no? Quan diu si el fugado fuera habido, és a dir, si se'l troba, ruda l'advocat 34, Waterloo. Aquesta és la dreta, no, vull dir, com que deu haver-hi, com a totes les xerres que fem algú del CNI, sisplau, prengui nota, el president Puigdemont viu a la rua, que vol dir calle, calle de l'advocat, que vol dir abogado, que no és que la busquéssim nosaltres, vull dir, la va buscar ell, no? Número 34, que vol dir 34, a Waterloo, que és una població, no és una cançó d'Ava, sinó que és una població que està a prop de Brussel·les. Per tant, no està fugat aquest senyor. De fet, li van posar una euroordre i després l'han retirada. No? Per tant, la situació és absolutament insòlita. Si pensa el magistrat d'aquí, la sala del Tribunal Suprem, que han comès uns delictes tan greus, la seva obligació és perseguir-los i no fer càlculs estratègics. No, ara no lo detengo quan van a la fiscalia, quan estava a Dinamarca, perquè és lo que ell quiere. Pues si quiere que lo detengo, pues ahora no. Llarena va retirar les euroordres en el moment en què Alemanya diu que no hi ha rebel·lió i no pot extradir, però... En el moment, com diu el Gonzalo, que s'equivocó en la segunda casilla. La primera, que és el nombre del magistrado que l'emite, se lo hizo bien, ¿no? Però la segunda ja s'equivocó, ja es va equivocar de casilla. Però quan hi hagi sentències, quan s'hagi fet el judici, hi hagi sentències, penseu que hi ha possibilitat que es reactivin aquestes euroordres? Sí, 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 sí. Sí, perquè no hi ha sentit del ridícul. Tindrien que estar amb sentit del ridícul. Quan va haver-hi canvi de govern, va haver-hi un moment d'esperança, perquè ens arribava que la nova fiscal general de l'Estat pensava, com pensen, Xènia Escaig, catedràtics de dret penal de tot Espanya, l'expresident del Tribunal Suprem, l'expresident del Consejo General del Poder Judicial, l'exfiscal en cap de Catalunya, és a dir, gent que no som els advocats, que llavors el que diem és sospitós de parcialitat, pensem que no hi ha hagut ni rebel·lió ni sedició. I això ens arribava que també pensava la nova fiscal i general. La fiscalia és un cos jerarquitzat, fiscal general, tinent fiscal, en terminologia militar. Resulta que la fiscal general té una reunió amb els quatre fiscals coronels, que són els quatre fiscals del Tribunal Suprem, i li diuen, usted no se meta en nuestro trabajo, comprométase a que no va interferir en nuestro trabajo. I ho accepta. És a dir, en comptes de donar instruccions ella, perquè segurament tampoc tindria el permís del Sánchez, el Sánchez no mana res, dels 84 diputats que té el PSOE, només 7 són sanchistes, ni amb el seu propi govern té la fidelitat, com és obvi, de tots els membres del gabinet, doncs suposo que la fiscal no va tenir prou autoritat per quadrar els quatre fiscals de sala, que segueixen mantenint la mateixa tesi, que seguien amb els dos fiscals generals del PP. I tampoc des de dalt, tampoc li van deixar fer, perquè tampoc manen res. Tenia una oportunitat excel·lent per fer-ho, quan, a més de que era una nova fiscal i que pensava que no existien aquests delictes, resulta que Alemanya va dir, amb la contundència amb què ho va fer, va dir que no existia delicte de rebel·lió ni de sedició i que no hi havia per on agafar-ho, i quan el ministre d'Hisenda i el propi president anterior del govern havia dit que no s'havia destinat ni un sol duro ni un sol euro del pressupost a pagar res de l'1 d'octubre. Tenia una oportunitat, però no es va atrevir ni per baix ni per dalt, i aquí seguim, amb una fiscalia i un Tribunal Suprem absolutament bunqueritzats. El Gonzalo, m'agradaria preguntar-li, la fiscalia en el seu escrit qualifica Oriol Junqueras com el promotor i el cap principal dels fets de l'1 d'octubre, però és evident que Oriol Junqueras era el vicepresident i que per tant hi havia un president de la Generalitat que s'entén que seria el cap principal de l'organització de l'1 d'octubre. Com es pot jutjar un govern si no hi ha el president d'aquest govern? Buenas noches. Ahí quien yo creo que ha dado con la clave ha sido Javier Pérez Royo. Yo comparto mucho su tesis de que existe una falta de legitimidad constitucional para mantener esta acusación. Lo que pasa es que la tesis de Javier tiene un fallo, que sería en un estado constitucional. Muchas de las veces que tratamos de explicar las cosas, las tratamos de explicar desde una perspectiva jurídica. Yo creo que mis compañeros han dejado muy claro que este no es un pleito jurídico, pero evidentemente en el escrito de acusación no podían incluir a las personas que están en el exilio
porque ellos están en lo que se llama la pieza separada de rebeldes, que es el término jurídico para las personas que no han querido contactar, que no han podido traer. De hecho, nosotros desde el día 2 de noviembre hemos insistido mucho que se les tome declaración por videoconferencia. Está ahí el convenio europeo para tomársela, es lo mismo que pasa con Adrià Carrasco, es lo mismo que se ha intentado en múltiples ocasiones y no les interesa. A ellos lo que les interesa es tenerles aquí cautivos, rendidos, y por eso evidentemente es sorprendente que Oriol Junqueras esté acusado de ser la máxima autoridad, digamos, de esta banda de sediciosos, y sin embargo el presidente Puigdemont está en Bélgica. Y la dirección es 43, no 34. Por eso llega siempre tarde. Se llegó tarde. La via de la justícia europea és el que sembla que s'imposa com a horitzó, com a esperança, diguéssim, veient la nula confiança en la justícia espanyola. Però hem tingut fa poc la sentència del Tribunal Europeu de Drets Humans per la demanda que va presentar Otegi i quatre membres més de l'Esquerra Abertzale, que li dona la raó, però Otegi s'ha passat 6 anys i mig a la presó, li dona la raó, però no hi ha cap... És a dir, és una condemna a l'Estat, però no hi ha cap sanció, no hi ha cap manera de compensar aquests anys de presó que ell ha passat. Per tant, aquesta via europea realment l'hem de tenir com una esperança en l'horitzó? Bueno, yo siempre he sostenido y lo sostenemos desde 2 de noviembre, que hay una serie de instrumentos europeos que se deberían de usar, que se deberían de activar, que tienen una virtualidad y una eficacia mucho más allá, no solo del recurso ante la demanda del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que es el caso Otegi, sino que además ayudan a que cuando se llegue a esa situación, evidentemente el caso tenga más solidez, tenga más facilidad de entrada y sobre todo una vía más rápida. Ahora bien, no nos olvidemos que en octubre el gobierno español se negó a firmar el protocolo 16 del Tribunal Europeo de Derechos Humanos, que permitía la cuestión, una suerte de cuestión prejudicial ante el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, lo que no significa que no exista una ante el Tribunal de Justicia de la Unión Europea. Esos mecanismos están ahí, esos mecanismos son útiles y en realidad son los únicos mecanismos que pueden ayudar a solucionar este tema en la vía judicial. Es decir, en mi opinión, yo creo que el Tribunal Supremo, hay gente que cuestiona la independencia del Tribunal Supremo. No, yo creo que el Tribunal Supremo está pasado de rosca con la independencia. ¿Por qué? Porque no tiene ningún contrapeso ni una forma de exigencia de responsabilidades por sus errores y sus equivocaciones. Los americanos tienen eso del check and balance. Los poderes del Estado lo tienen, exceptuando uno, el judicial. Eso es lo que pasa cuando nos vamos a por Villarena o si queremos ir a por la sala o cuando lo recusamos. ¿Por qué? Porque ellos se ha ido generando un marco no ya de independencia, sino de absoluta libertinaje en el cual es imposible exigirle a las altas instancias jurisdiccionales españolas responsabilidad alguna. Por lo tanto, la solución tiene que venir de otro sitio. Es decir, Pedro Sánchez no tiene cómo dirigir al Supremo ningún mensaje que vaya a ser entendido. La Fiscalía, tú lo has explicado, el Supremo, tú lo has explicado, creo que es suficientemente claro, no es que falte independencia judicial, es que no son imputables. Son inimputables. ¿Por qué? Porque todo lo resuelven ellos. Es decir, si uno va viendo las resoluciones del señor Llarena durante la fase de instrucción y las de la sala, no han resistido ni un minuto el control de los países democráticos. Ni uno. ¿Por qué? ¿Eran porque eran grandes piezas jurídicas o porque realmente no se sostienen en una interpretación democrática del derecho? Y eso es lo que hay que hacer. O sea, yo creo que la internacionalización de esta causa, y fue un acierto por parte del presidente Puigdemont haber salido a defender fuera, porque si no, no habría defensa alguna de cara... O sea, hoy en día tenemos resoluciones muy importantes. La de Schleswig, como ha dicho Jaume, es una resolución muy sólida, que además, a fecha actual, no sería firme. Y lo es porque el estratega,
ese brillante estratega llamado Llarena, retiró la euroorden, con lo cual nadie pudo recurrir y se hizo firme. Y hay una resolución de firmeza de esa resolución, que dice lo que dice, que dice que lo sucedido el 1 de octubre en Cataluña es algo que toda democracia tiene que tolerar para seguir siendo democracia. Pues aquí, 25 años de petición. Esa es la diferencia. En aquest sentit, a nivell, és el fet que, per exemple, Oriol Junqueras pugui encapçar una llista de les eleccions europees, sí, amb el que deia ara el Gonzalo, no, de l'activitat que s'està fent des de l'exili, evidentment no és el mateix, pot tenir algun impacte, això pot ajudar d'alguna manera el fet de que ell encapçali una llista, per tant, a Europa també això tingui doncs, una transcendència o no? A veure, hi ha el factor de la internacionalització a nivell polític i per tant que es conegui el que succeeix. Aquí jo sempre dic que encara que... Bueno, jo he explicat com funciona els meus clients. No? Ells prenen les decisions per política. No la prenen per... No són decisions jurídiques. Nosaltres ens adaptem. Per tant, les decisions de presentar-se o no presentar-se són decisions polítiques i, per tant, els advocats no hi intervenim. Una altra cosa és que, efectivament, això ens genera uns quants escenaris en els que, de cop i volta, els advocats ens posem a treballar. Perquè, per exemple, el fet de que potser ho hauríem d'estudiar, i s'està estudiant, com respondria el Parlament Europeu a una suspensió de funcions com la que s'aplica, com s'ha aplicat en el Congrés al Parlament català o es pot aplicar al Congrés dels Diputats, és a dir, aquí han suspès a tots els polítics. Què passa si aquesta suspensió té un efecte que arriba al Parlament Europeu? Es pot produir una circumstància que jurídicament ens doni peu a plantejar una qüestió prejudicial perquè entra en contradicció amb una normativa europea? Bueno, això és una altra escriptòria. El que passa és que les decisions a aquest nivell, com a mínim nosaltres no les plantegem a nivell jurídic. Són els partits i els representants polítics els que decideixen com fer-ho. De cara al judici, que es diu que podria ser que comencés el gener, s'ha parlat també de la possibilitat que sigui un judici televisat. Seria bo que fos així perquè tothom pogués, diguéssim, perquè fos transparent i perquè, per tant, tothom pogués veure realment quina és la posició de tothom, com actuen les defenses, com actuen les acusacions, etc. Vosaltres ho voldríeu realment que fos televisat? A veure, hi ha una part que ens farà donar molt nerviosisme, però clar, ho volem d'una forma impressionant, perquè el que volem nosaltres és transparència, nosaltres volem fiscalització. No ens creiem que podria passar, bueno, a veure, no ens creiem, és que nosaltres hem estat dintre d'una sala de justícia en tots aquests procediments i inclús en algunes diligències que estaven gravades, jo me'n recordo aquí la causa d'instrucció 13, que és el submarí on han obtingut totes les proves per exportar-les als altres procediments, una de les causes més il·legals que jo hagi vist mai, després ja l'intentarem blindar, però nosaltres ens l'intentarem carregar jurídicament. Doncs hi ha vídeos de les declaracions i del menyspreu, el maltracte amb el que el jutge ens tractava, com ens cridava, no ens deixava intervenir. Hi havia la tele, vale? Però bueno, nosaltres creiem que potser el Suprem, jo crec, no ho sé, hi ha gent que diu que el Suprem, si no hi ha una tele, ho podria fer, però que si hi ha una tele no ho farà. Per tant, perquè no ens tallin, perquè ens deixin preguntar, perquè no facin trucos, necessitem que tothom ho pugui veure. El que passa és que ho estem discutint com si no tinguéssim dret, però clar, tots els judicis són públics. És a dir, lo estrany seria que no es pogués veure. Aleshores, com sempre, anirem a defensar lo estrany, vale? Que no facin i no es treguin d'allà de la màniga una raó per la qual la gent no tingui dret a veure un judici que és molt important. El fet també de la durada del judici, que es pot allargar 3 mesos, i per tant el fet que tots els processats hagin d'estar a Madrid i hagin d'anar cada dia al jutjat, etc. Tot això, com es viu, com dificulta el fet de preparar la defensa i el fet d'anar preparant doncs, el desenvolupament del judici? Aquí hi ha dos factors. Un, com ho viurem els tècnics. Els tècnics ho viurem molt malament, farem el que podrem, però quan hi ha una sessió de judici... Els judicis, no sé com ho viuen els companys, però a vegades hi ha sessions de judici d'un dia
que és com si t'haguessis barallat amb una baralla de boxa. ¿Vale? Si l'endemà hem de tornar a començar d'hora, amb un interrogatori complex, i no hem tingut temps de parar amb els altres clients, o sigui, jo només m'estic imaginant ja dos o tres dies i ja comença a grinyolar el dret a la defensa. Si això són tres mesos, jo no sé com es pot defensar. Però clar, després hi ha l'altre punt de vista, que és el d'ells. Hi ha un tema quasi de dignitat. De fet, ara fa poc va sortir aquesta sentència de les Pussy Riot, no? Del tribunal europeu, no? Que parlava de com afecta el dret a la defensa les condicions de trasllat i de custòdia i de presentació d'un acusat en el judici. Doncs clar, el més normal és pensar que els presos els aixecaran a les 5 del matí, trasllat al jutjat, tota la sessió de judici, un entrepà en un calabós, sense ulleres, els que portin ulleres perquè no les poden tenir, torna a la sessió, acabarem a les 8, trasllat, arriben a les 10, a dormir, s'aixequen a les 5 l'endemà. Això dia, rere dia, rere dia, rere dia. Però bé, bueno, nosaltres sempre diem el mateix. Si ens deixen defensar-nos bé, perfecte. I si no ens deixen defensar-nos, perfecte. Perquè ens anirem després amb més arguments a les instàncies internacionals. Anirem acabant, eh? Però la resposta em sembla que ja la sabem, però penseu que hi ha cap possibilitat que es tingui en compte la reacció de la societat catalana a l'hora de que els jutges sentenciïn, prenguin una decisió? És a dir, el fet que hi hagi una pressió al carrer, una revolta al carrer, una sortida massiva de la gent, que s'aturi el país, etcètera, etcètera. Creieu que algú es planteja que això pot passar i els riscos que això pot comportar, o doneu per fet que no? A veure, és complicat. Jo diré la meva opinió i, de fet, m'interessaria saber què pensen també els companys. Jo crec que hi ha dues qüestions. Jo crec que el Suprem no té por de res, se sent immune, d'acord? Ells han creat el món. Vale? Hi ha una part d'aquest món que és la nostra sentència o el nostre cas, no? I ells defineixen això. Ha passat això. No volen saber el que va passar. Ells diuen el que va passar. Des d'aquesta posició, des d'aquest poder, no? Doncs no crec que tinguin gaires miraments. Ara bé, jo sempre he dit, tinc una teoria, segons la qual, la teoria del pòstit, que dic jo, que és que hi ha un pòstit enganxat al Suprem, en una paret, amb els anys de presó que li posaran a cadascú. I pot anar variant, però ells jo crec que han calculat el grau quan estem nosaltres disposats a aguantar. I jo crec que intentaran fer un càlcul. A part de la dificultat de condemnar per rebel·lió, que és que jo crec que ni el Tribunal Suprem espanyol ho farà, perquè això és inversemblant, jo crec que ells tenen aquest número. I aquest número és el seu càlcul del grau de pena que aquesta societat està disposada a acceptar. Una altra cosa és que ho segueixin, que canviï, que els portem contra les cordes i no ho puguin fer, o que tinguin tant que ho pugin. Però jo crec que el seu càlcul va una mica per aquí, més que no pas en l'aplicació del dret. Però bueno, a veure què diuen els col·legues. Jo no sé si estic del tot d'acord. Jo crec que estic d'acord amb la primera part. El Suprem viu amb una bombolla. Abans he dit, he utilitzat l'expressió, reitero, està bunkeritzat. I per tant el Suprem defineix quina és la veritat i diré la veritat és que són rebels i va haver-hi una rebel·lió i condemnarà. I el Suprem no tindrà cap tipus de consideració sobre si això pot provocar algun tipus de reacció al poble de Catalunya. Qui sí tindrà que fer aquestes consideracions és el govern Sánchez. Però aquest Suprem bunkeritzat, si a més de donar un màxim càstig als catalans i per tant salvar la pàtria, a sobre fastidia l'estratègia del Sánchez, dos per un, millor per ell, sí. Yo creo que está todo dicho desde que se presentó la querella y antes. Es decir, básicamente, nosotros, por ejemplo, a mí la primera vez que me consultaron qué va a pasar, yo dije, van todos presos. O sea, y eso está puesto en un documento desde el día 29 de octubre. Dije, van todos presos. ¿Por qué? Porque lo que yo creo, yo comparto el análisis de Jaume, el Supremo
está bunkerizado o incluso he leído por ahí un término de se ha hecho bola. Es decir, se están protegiendo unos a otros y ya han perdido la vergüenza. Y les voy a poner un ejemplo. Cuando el día 5 de octubre, porque te confundiste, la reunión fue el 5 de abril, no el 26, que fue el día además que resolvieron la libertad del presidente Puigdemont. Esa reunión estabas tú también. ¿Qué es lo que pasa? Que ellos, cuando se enteran de la resolución alemana, en una apelación de Jordi Sánchez, que no tenía nada que ver ni con Alemania ni con nada, se pronuncian sobre la resolución alemana a cuento de nada, como si fuese una cuestión personal. Es que la verdad es que es una cuestión personal, porque es una cuestión ideológica, es una cuestión en la que ellos adoptan una postura política y es una cuestión en la cual ellos están interpretando las normas según su criterio. Y esto, Zaffaroni, que es argentino, a los chilenos no nos gustan mucho los argentinos, pero Zaffaroni es muy buen jurista. Esto recuerda a una interpretación de lo que era la dogmática penal alemana entre el año 33 y el 45, en la cual lo importante era sustentar una idea y la norma era una orientación. Y se llegaba a una interpretación la que fuera necesaria. Y Zaffaroni distingue dos tipos de interpretación. Una, que es la que hacen los juristas nazis, que tienen que ver básicamente con la raza, y otra, la que hacen los juristas fascistas italianos, que tiene que ver con la nación. Yo ahí lo voy a dejar, porque sigo estando en ejercicio. Pero creo que básicamente estamos ante una interpretación de todas las normas a través del artículo 2 de la Constitución y la indisoluble unidad de la nación española, como si eso fuese una cosa que existiese, ¿no? Entonces, a partir de ahí, todo era previsible y todo es previsible. ¿Qué quiero decir con que todo es previsible? Nosotros nos conocimos el 2 de noviembre y yo allá abajo en el sótano menos 2 dije, si van todos presos. Pero era evidente. Y era evidente porque la decisión del Supremo, y estoy hablando de los calabozos de la Audiencia Nacional, y sé lo que estoy diciendo, no me he confundido un sitio a otro, la decisión del Supremo ya estaba tomada. Conservaron más las formas que la juez Lamela. Ahora ya, cuando esté en el Supremo, pues ahora va a aprender lo que son las formas. Pero estaba todo el pescado vendido. Cuando el juez Llarena retira la euroorden en diciembre, lo hace exclusivamente pensando en una función estratégica. Dice, me la van a tumbar. No es que lo diga, él lo sabía. Porque a él el día 4 de diciembre le llega la información, por la noche, de lo mal que ha ido la vista para sus intereses. La retira y, como decía Andreu, sacan el relato. ¿Cuál es el relato? Que es un gran estratega. Será estratega de parchís, porque más allá de eso, realmente es difícil verlo. Cuando se niega a aceptar la petición de la Fiscalía en febrero para cursar la euroorden a Dinamarca, lo hace diciendo que se podría producir un enjuiciamiento dispar, porque no todos los países interpretan las cosas de la misma forma. Claro, los democráticos lo interpretan de una forma y Turquía de otra. Eso siempre ha sido así. Y después, cuando vale y detienen al presidente Puigdemont en Alemania, él se siente satisfecho. Y yo me acuerdo el día 26, lunes 26 de marzo, la portada del pasquín este, ¿cómo se llama? ABC, que eran dos manos con toga que decía Danke, dándole las gracias a los alemanes, y el relato era que Alemania le iba a entregar. Pero es que no sabían derecho alemán, como tampoco sabían derecho sueco, porque si le detenían 500 kilómetros antes, seguro que le entregaban. El problema es que están mirándose el ombligo, están haciendo una interpretación así, y al final el resultado está claro. Por eso la necesidad de internacionalizar la causa ha sido esa. Es decir, tú mismo has visto, Jaume, que en Alemania, en Neumünster, estaba mucha gente catalana ese día ahí, el día que llegamos allí, y todo el mundo estaba deprimido. Yo la verdad que estaba tranquilo. Mi tranquilidad venía de una cosa. En los países democráticos la interpretación de la ley es previsible. Y en los otros es imprevisible. Y aquí es imprevisible. Que aquí es fa estrany, no? Aquesta interpretació. Des d'aquí estem tan acostumats a resolucions, a decisions
que no responen a fets concrets o proves, etc, etc. En aquest sentit, a Bèlgica, a Alemanya, els mitjans de comunicació també s'han posicionat, diguéssim, que cada vegada hi ha més periodistes influents a Europa que es posen les mans al cap del que estan veient aquí. Tu creus realment que els països europeus, i no parlem de Turquia, ja hi ha una consciència del que realment representa la justícia espanyola? Yo creo que, a ver, si ha habido algo que se ha ganado en este año de exilio, ha sido, entre otras cosas, la posibilidad de contrastar en Europa lo que estaba pasando en España. Entonces, yo me decía perfectamente, en la primera reunión en el despacho de Michel Gier, había poco menos que hacerse una prueba de alcoholemia para que vieran que no estábamos borrachos cuando estábamos explicando las cosas. Pero esto mismo nos pasó en Escocia, es lo mismo en las primeras reuniones en Suiza, es lo mismo en las primeras reuniones en Alemania, hasta que ellos empiezan a tomar conciencia de que lo que les estamos diciendo está documentado en las propias resoluciones. Mire, cuando el juez Llarena, para probar que los alemanes se equivocaban y demostrarles lo violento que había sido esto, le manda 72 vídeos. El primero era una cacerolada. Yo hablo bastante bien alemán, pero tuvimos que ir al diccionario a buscar un término que fuera ajustado a lo que estábamos viendo para definir el vídeo y ponerle el nombre. El segundo, otro tanto. El tercero eran dos señores, unos rebeldes, un tal Sánchez y otro Cuixart, diciéndole a la gente que por favor no entraran en las provocaciones, que se fueran a Gran Vía y que estuviesen tranquilos. Y lo más significativo es que dicen varias veces: no entréis en las provocaciones, que todo sea pacífico. Con eso querían demostrar la violencia. Claro, el propio fiscal alemán llega un momento en que dice, se plantea cosas como: ¿y si no incluimos los vídeos en la propuesta? Nosotros dijimos, bueno, pues no se incluyan, pero hemos traído este resumen. Y nosotros trajimos un resumen donde se mostraba la violencia, que la hubo. El 1 de octubre hubo mucha violencia, solo que esos no estaban reclamados en extradición, sino que eran los reclamantes. Els exiliats... Ha canviat radicalment. Quan vam començar, la premsa europea i l'opinió pública europea inicialment no va aprovar la declaració d'independència, que fos unilateral, etc., malgrat estar preparats per la imatge de l'1 d'octubre. Però amb tot el que ha anat passant ha anat canviant radicalment. Però encara els hi costa donar crèdit. Per tant, s'ha de fer molta feina i s'està fent molta feina amb la internalització, perquè amb la internacionalització del conflicte, perquè ho acabin veient, i s'ha de seguir fent feina perquè els hi costa. Quan parles amb col·legues europeus, jo de vegades parlo amb catedràtics, els hi costa encara creure, i hem de seguir insistint. Ho estan veient i ho estan veient cada dia més clar, però és que és tan bèstia que és que ens costa creure-ho aquí. Han habido eximios juristas alemanes que al comienzo decían, pues hay que entregarle. A los dos meses iban cambiando de opinión y no corrieron sobres como en la calle Génova. Es decir, fue básicamente con argumentos jurídicos y las propias resoluciones del estratega de Parchís que iban... Nosotros lo que sí se hizo, una cosa muy importante, traducir los documentos, que la gente los viese, que los entendiese y que viese quién los firma. Es decir, algunos documentos eran solo del juez Llarena, pero por ejemplo ese auto de apelación de Jordi Sánchez, donde le meten una hostia a... y esto no es taco, le meten una hostia al tribunal de Schleswig a cuento de nada, unas personas que a veces no tienen una conciencia de que para llegar a un tribunal superior en Schleswig-Holstein, esa región perdida de Alemania, hay que tener uno o dos doctorados, hay que saber algo de derecho y no hay que tener enchufes. Y los de Juan Carlos no valen, ¿eh? No, y llegar a ser magistrado supremo por haber presidido una asociación judicial, evidentemente no te otorga galones jurídicos. Te otorga otro tipo de galones, pero los jurídicos no. Y se han visto en las resoluciones que, yo digo, yo no soy catedrático, pero tú le hubieses cateado el examen, seguro, porque hay cosas que están mal hechas de arriba abajo.
Els exiliats, creus, Gonzalo, que podran tornar un període raonable de temps a Catalunya, sincerament? Los periodistas siempre tienen el problema de no definir los términos. ¿A qué le llaman razonable? Home, abans de 10 anys, per exemple. Yo creo que va a ser un tiempo razonable, que ellos lo tienen asumido, pero primero hay que terminar de ganar esto. Mi opinión, esto se va a ganar en Europa, pero hay que ganarlo en muchos ámbitos y lamentablemente todos esos ámbitos son jurídicos. Porque si esperamos que los políticos europeos tomen decisiones políticas con respecto a España, yo lo veo difícil. Pero la pregunta es, ok, tomemos una decisión con respecto al señor Sánchez. Yo no le he votado ni le voy a votar, pero tomemos una decisión con respecto al señor Sánchez. Bien, ¿y qué tiene que ver Sánchez si no es el problema? El problema es que tenemos un sistema judicial que no es conforme a los requisitos europeos. ¿Cómo puede ser que el señor Otegi cumpla dos condenas con vulneración de derecho fundamental? No una, ¿eh? Porque la gente se acuerda de esta, pero es que la anterior fue lo mismo. Dos. Y no pasa nada, porque condenan al Reino de España. ¿Por qué no condenan a los cinco jueces que resolvieron ese recurso de casación? ¿Por qué no hay una exigencia de responsabilidades cuando esas cosas pasan? Ayer, la Asociación Profesional de la Magistratura en Cataluña sacó un comunicado y, entre otras cosas, decía que España es condenada menos veces que Alemania en el Tribunal Europeo de Derechos Humanos. Y Albania mucho menos, no ha sido nunca condenada, porque no se presentan recursos. España tiene menos condenas que Alemania, pero condenas mucho más graves. ¿Y por qué son menos? Porque se recurre menos. ¿Por qué se recurre menos? No es porque haya menos violaciones, sino que porque cuando se pasa la primera etapa del procedimiento, en el Tribunal Europeo solo van dos idiomas, el inglés y el francés. Y nosotros sabemos que la mayor parte de nuestros colegas no podrían hacer un recurso en inglés o en francés. Y dice... Sí, sí. No. Espanya té 168 demandes pendents a Estrasburg i Alemanya en té 2.000 i escaig, gairebé 3.000. Llavors, clar, el que hem de mirar és el percentatge de sentències condemnatòries, no? O sea, de hecho, tenemos un ministro del interior... Ya, pero tenemos... Bueno, eso siempre, pero tenemos un ministro del interior condenado 6 veces en Estrasburgo. 6. En España, en cualquier otro país europeo, no podría ser ya no juez, tampoco ministro. Bueno, hemos enviado a, como magistrado de Estrasburgo, a una señora dice que la homosexualidad se puede curar, ¿no? Bueno, yo te voy a contar una anécdota. Ella... Yo tuve una vista en Estrasburgo, en la Gran Cámara, hace 4 semanas atrás, y ella fue su primera vista. Y fue elegida porque su nivel de inglés era bueno y muy superior al segundo candidato, al primer candidato. El expresidente del TC. Todavía estoy esperando que alguien me explique qué quiso decir con su pregunta, porque no se le entendió en inglés. No, la traductora no supo traducir al francés. Yo no hablo francés, pero en inglés no la entendí. Le pregunto a un compañero mío alemán al lado, le digo, ¿tú el que estás escuchando? Me dice en francés, ¿y qué ha dicho? Dice, ni idea, no lo he entendido. Y más encima, haciendo cosas que no se hacen. Cuando una demanda va contra el Reino de España, el juez español o no está presente o se calla. Lo que pasa es que ella, como fue muy lista, hizo una pregunta que justamente era nuestra tesis. Lo que pasa es que como nuestra demanda estaba en inglés, no se había enterado que esa era nuestra tesis, no la tesis española, por lo tanto la pregunta vino bien. Pero esa señora está ahí, llegó ahí. Y estas cosas pasan. L'Audiència Nacional va decidir que Tamara Carrasco i l'Adrià, membres dels CDRs, no se'ls pot acusar de terrorisme, torna la causa amb un jutjat ordinari, etc. L'Adrià continua a Bèlgica. Tu li recomanaries que es quedés a Bèlgica o creus que amb aquest canvi, diguéssim, ja podria tornar amb tranquil·litat? A veure, está la madre presente, entonces voy a ser bien cauto en lo que voy a decir porque prefiero informarla a ella primero antes que a todos ustedes, y les pido respeto por esa decisión. Pero sí voy a decir una cosa, cuidado con la resolución de inhibición. Dice, aún no se puede acreditar que los CDR sean organización terrorista. En la Audiencia Nacional las palabras no se pesan, se miden. Aún no se puede acreditar. Miedo me da eso. En todo caso, la acusación...
hasta el momento, porque la inhibición es por un delito de desorden público, que en este caso sería el subtipo agravado según lo que hay en la causa, es una acusación con una pena que va hasta los 6 años. Entonces, bueno, vamos a ver, yo creo que hay cosas que hay que analizar con calma, entre otras cosas, muchas cosas que hay que analizar, pero en esa causa también se ha demostrado una cosa. Hasta el momento no pidieron la euroorden porque tenían un problema. Esos hechos no son encajables en ningún tipo penal en Europa como tal. ¿Por qué? Porque en España tenemos algunos tipos penales que son francamente aberraciones. El propio de la sedición. La sedición es la gran trampa. En Alemania, existiendo la República Democrática Alemana y el Muro de Berlín, en el año 70, se derogó el tipo penal de la sedición porque el Tribunal Constitucional se pronunció diciendo que era un tipo antidemocrático. Vamos 40 años de retraso. Jo, per anar acabant, aquest acte, aquesta trobada que l'hem fet sota el títol La judicialització d'un procés democràtic. Vosaltres sou advocats, sou juristes, catedràtic, que al final us heu convertit, i amb tots els respectes, però amb estrelles mediàtiques, al final, amb tot aquest procés, és la prova evident que s'ha judicialitzat un conflicte que s'havia d'haver resolt per les vies polítiques, a moda d'una mica de reflexió final de cadascú de vosaltres. Sí, en el cas de l'Andreu no és com novetat perquè ell és músic i és molt bo, no? Per tant, ell està acostumat a ser estrella de rock, no? I jo sempre dic que els que haurien d'estar aquí no som nosaltres, els que haurien d'estar aquí són els nostres clients. I a mi no m'has fet la pregunta que li has fet al Gonzalo de que quan creiem que podran tornar els exiliats, però jo sí vull dir que tinc l'absolut convenciment de que molt abans de que Estrasburg tingui la possibilitat de dictar una sentència, un dels meus clients, el president Puigdemont, tornarà a seguir com a president de la República Catalana. Ha dado en la clave el rock, efectivamente. Lo que pasa es que ya te expliqué en el coche por qué esto no era un concierto de rock. La mayor disfunción que puede existir en un sistema político es cuando los políticos, antes incluso de hacer una declaración, tienen que hablar con los abogados. Eso solo puede pasar en países como Turquía, que por cierto España y Turquía son los dos únicos países europeos con políticos presos, políticos electos presos. Clima, andamos casi igual. Y les voy a contar una cosa de por qué esto es un error. No puede ser, tú decías que nuestros clientes deberían de estar aquí, es que todo esto que está pasando es tan anormal que la gente fuera de España se está empezando a dar cuenta de que algo no funciona. Y lo que hay que hacer ver es que lo que no está funcionando es algo que no funcionaba en los últimos 40 años. La parte del Estado que nunca pasó por una revisión, un filtro democrático. A los militares se les mandó a la OTAN. Volvieron más o menos limpiecitos. Los políticos fueron a Europa, se adaptaron. Los otros se jubilaron, algunos se murieron. El sistema judicial sigue siendo el mismo, con la misma estructura, la misma mentalidad, la misma formación y la misma interpretación de las normas. Ese es el gran problema. No, yo... Això... sí, jo crec que, a veure, que els processos aquests han tingut una cosa molt interessant. A través de la feina que estem fent nosaltres, i a vegades ens costa també ser tan estrellites, ells ho són més que jo, perquè jo tinc una desgràcia, que és que jo treballo només a la jurisdicció espanyola. Clar que me'n puc anar fora, però jo el meu dia a dia és en aquest ambient. Per tant,
estic treballant amb aquestes eines. Jo he intentat treure el màxim de rendiment, generar les contradiccions que el Gonzalo o un altre advocat internacional o jo, si me'n vaig a la jurisdicció, puguem aprofitar allà. Jo estic amb el dia a dia aquí dintre, aleshores estic picant pedra. Vale? Aleshores, per això soc tan estrellita com el Gonzalo. Menos Gerard, menos Gerard. Sí. Sí, però tu has estat en un tribunal democràtic, no? No, no. Jo no. Sí, no, no, és que a veure... Hi ha una cosa que sí que em vejo a vegades i em vejo i em faria quasi plorar, que és pensar com aquests senyors han tingut l'oportunitat d'anar davant d'un jutge que els escolta. I només que els escolta. I que intervé per parlar de dret i de, amb respecte. O sigui, clar, això és com... és que això ja, és, per mi és com quasi un somni, una fantasia. Vale? Esclar, ells han tingut, per això no estan tan estressats, perquè venen d'un, perquè saben que hi ha luz al final del túnel, no? Però jo també sé que hi és, però m'he de centrar aquí. Vale? Per això a vegades també he d'estar més comedido i no m'encaro tant amb això. Però bueno, el bo d'aquests procediments és que ens donen l'oportunitat de fer visible tot això. Perquè els que ens dedicàvem a la jurisdicció penal, jo porto només 20 anys, no? Però clar, és, jo mai he confiat en la jurisdicció penal, mai, ni des del primer dia, perquè els coneixem com funcionen. I quan vas amb una víctima de violència de gènere, al jutjat de guàrdia, et trobes amb aquestes actituds, també. No és una cosa només d'això, és que és el sistema. És un sistema que no té empatia, que no protegeix a les víctimes, que no l'interesses, que els jutges saben que com que s'hi arriben, han d'arribar a les 9, però com que arriben a les 11 i no passa res, comencen a arribar a les 11:30. Vale? I no passa res, no, són immunes. Aleshores, si podem canviar alguna cosa d'aquest sistema, jo crec que això haurà valgut una mica la pena, no? Canviar les presons, canviar aquesta visió. I jo crec que ho estem aconseguint a través d'aquest màster, no? Que té la gent, que ja sap més de pal que nosaltres, no? Jo crec que és una finalitat, és un objectiu o una conseqüència indirecta que serà profitosa. Perdona, una sola cosa. Yo creo que algún día, en España, le van a dar gracias a los catalanes porque lo que se está haciendo, las consecuencias a nivel del sistema jurídico español, pocas veces se habían visto estas cosas tan evidentes que vienen pasando desde hace 40 años. Lo que pasa es que yo lo recuerdo que antes decían, mientras haya violencia no hay nada que hablar. Los catalanes no han tenido un solo acto de violencia y tampoco había nada que hablar. Y el sistema reaccionó igual. Y ese fiscal que tú hablas, sí lo dijiste tú, no, a mitad de camino. Tú dijiste a mitad de camino, y a que empieza con Z. Bueno, es uno de los grandes autores de la teoría Todo es ETA, que fue la actuación concéntrica cada vez más amplia, o sea, de ETA se pasó a las familiares, hasta llegar al final a los abogados. Él y el juez Garzón. Y hoy, él es el principal muñidor de la acusación contra el gobierno catalán y contra los líderes políticos catalanes. ¿Por qué? Porque es el mismo modelo que se está replicando. El mismo. Los CDR, el mismo. Los políticos, lo mismo. Las causas conexas, la que tú hablabas de la instrucción 13, todas estas causas tienen un mismo sentido. El poder generar una sensación de miedo. Y eso yo creo que a la larga se está poniendo en evidencia y va a terminar generando un cambio en España. Yo estoy convencido de que más temprano que tarde, pero ese cambio no va, ese cambio se está generando aquí, pero va a venir impuesto. Porque es una cuestión de naturaleza. Son muy tercos, muy tercos. Entonces, solo le van a hacer cambiar si se lo imponen. Vosaltres compartiu aquest missatge de ser optimista al final, que al final hi haurà un canvi. Sí, jo molt més que ell. Sí. No. Tu eres mucho más optimista que yo. Cuando íbamos por Alemania, Bélgica, sobre el resultado de las euroórdenes, yo siempre tenía, me definía como un optimista moderado, ¿no? Y tú le ibas diciendo a nuestros clientes, váyanse ustedes pensando en qué se van a gastar, en qué viaje van a hacer con la indemnización que les van a dar. Yo, de primer guayé y después...
Judicialmente mucho más, pero yo creo que todo esto es insostenible. Es insostenible porque el Estado español, a través del sistema judicial, de la policía, de todo, ha desplegado toda la represión que tenía a su alcance, començant per un 155 absolutament il·legal, que ens van permetre cessar amb un govern, dissoldre un Parlament, cosa que la ponència constitucional es va dir que no es podia fer, i que malgrat tenir, sempre parlem de presos i exiliats, i hauríem de dir presos, exiliats i gairebé 1.000 imputats que tenim, on hi ha alcaldes, regidors, Mossos, mestres, pallassos, un mecànic, on CDRs, hi ha cantants, hi ha de tot, malgrat això aquí estem. Aquí estem tots els que estem i cada dia a tots els pobles, ciutats i villes de Catalunya hi ha actes i concentracions, i a l'11 de setembre vam patar la Diagonal, i malgrat que hi ha aquesta estratègia de la por, tots continuem, hem desconnectat, som més de 2 milions que hem desconnectat, i això, per tant, això és irreversible. Primer factor. Segon factor, l'Estat espanyol té moltes crisis, té una crisi democràtica molt gran, però a banda de la crisi democràtica té una crisi econòmica que s'està venint a sobre, tremenda, una crisi econòmica amb un deute que no es pot pagar, una crisi de les pensions que no es podran pagar, un nivell d'atur que només ens guanya Grècia i tal com anem potser acabem sent campions de l'Eurocopa aquesta de l'atur també, no? Amb totes les institucions democràtiques, des del Foro Coches, este de los jueces, un cap de policia de Navarra que l'han de destituir, l'exèrcit, hi ha alguns que han ido a l'OTAN, però altres narinant, que no, és a dir, de la monarquia, és a dir, és que mireu el que mireu, els partits polítics, ja ni us parlo, el partit polític més corrupte d'Europa, avui mana el Sánchez, que és guapo i li habla anglès i tot, li hacen algo de caso, la gran esperança que tenen, si se creien que era un problema de la dreta, però aviat, jo no sé amb què parlo jo, aviat veuran que és un problema de tota Espanya, que manant l'esquerra tampoc ho solucionarà, i per tant és exactament igual, i per tant jo tinc el convenciment de que tot aquest còctel provocarà que la solució, perquè són molt tercos, aquí estic d'acord, vingui imposada de fora, i amb un termini que jo crec que no va més enllà de 2 anys, perquè el segon semestre europeu, si no m'equivoco, la Merkel té la presidència de torn de la Unió Europea i ella es vol jubilar políticament amb aquesta papereta solucionada, abans de 2 anys tindrem un referèndum imposat. I com que el guanyarem, dic que abans de pocs anys serem una república. Tres per les vostres reflexions, també com dèiem a Òmnium de Martorell per haver permès, per haver tirat endavant un acte com aquest, les entitats sobiranistes, també l'ANC, doncs en aquests moments són un impuls important per tirar iniciatives com aquesta i de passada us demano en nom d'Òmnium de Martorell que tots aquells que hi vulgueu col·laborar d'alguna manera, doncs si teniu algun dubte o alguna aportació a fer, us podeu dirigir un correu electrònic que és martorell@omnium.cat i el Jordi Givert doncs, us atendrà a tots de la millor manera possible. Us agraeixo molt a tots la vostra assistència i sobretot les vostres reflexions. Ha estat un plaer compartir-les amb tots vosaltres. Concentracions per demanar la llibertat de tots els presos. Gràcies.